Doncs comencem. Bon dia a tothom, gràcies per haver vingut. Estem aquí una mica a aquestes xerrades que us convidem a tots a assistir. És una mica iniciativa del Josep Roca, que és un dels testimonis de la nostra campanya. Com sabeu, o suposo que a partir d'avui ho veureu, comença la nostra campanya de sensibilització dels accidents de trànsit. És una continuació de la campanya que vam fer l'any passat, basada en testimonis reals, i atès que el post-test ens va donar molt bon resultat, hem considerat oportú continuar amb la mateixa línia i afegir nous testimonis amb aquesta campanya. Enguany repetim peces de l'any passat i en fem de noves. La setmana passada, o fa 10 dies més o menys, uns quants testimonis van reunir-se amb el conseller i amb el director de trànsit, van tenir una trobada informal, i el Josep Roca, que és un dels testimonis, va proposar la idea de dir, escolta, m'estaria bé, quan comenci la campanya, que algú de nosaltres pogués parlar, explicar la nostra experiència directament als treballadors del departament. Ja que aquesta campanya surt del departament, què millor que en primera persona puguin conèixer la nostra experiència, la nostra vivència, perquè a vegades treballem en aquest món i ens oblidem una mica, el dia a dia ens fa oblidar per què treballem. Llavors crec que el seu testimoni ens pot servir a tots els que treballem aquí al departament i sobretot els que estem al Servei Català de Trànsit per creure encara més en la nostra feina, que és en definitiva lluitar contra els accidents de trànsit i perquè cada cop menys hi hagi menys morts a les carreteres i menys persones amb seqüeles de per vida. Abans de començar i de donar pas al conseller d'Interior i al director del Servei Català de Trànsit, us hem preparat un petit vídeo que no és la campanya anireu veient després, us anirem passant els vídeos, però sí que és una mica, és un homenatge, és un vídeo que vam fer des de premsa i és un homenatge a totes aquestes persones que han tingut un accident de trànsit i que dia a dia lluiten per tirar endavant. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. Pantomime, hold this line.
Convido a pujar a la presidència el conseller Interior i el director del Servei Català de Trànsit. Bon dia, conseller. Bon dia a tots i a tots els companys del Departament d'Interior. Gràcies per la vostra assistència. Un dia i una hora que no és massa afortunat per poder convocar una reunió per fer una xerrada d'aquestes característiques, però és evident que avui és el dia que comencem la campanya en els mitjans de comunicació i per tant avui és el dia que ens interessava que vosaltres en exclusiva poguéssiu gaudir d'aquesta presentació realitzada per persones que realment han fet possible que es pugui realitzar aquest spot, que és un spot real, fet per persones reals que han tingut un accident de trànsit i que ara mateix pateixen les seqüeles. En primer lloc vull agrair l'assistència tant del Josep com de la Mireia com del Xavi, persones que avui ens explicaran la seva experiència, la seva situació actual i el resultat d'un accident principalment de motocicleta, perquè avui portem dues persones que van patir accidents de motocicleta i el Josep que va tenir un atropellament. És a dir, no parlem avui del que es parla normalment, que és el cotxe, sinó que avui tindrem testimonis de persones que han tingut un accident greu amb motocicleta o un atropellament i per tant avui ens explicarà una experiència d'un tema que realment actualment ens està preocupant molt, que és la sinistralitat en les motocicletes. Sabeu que aquest any estem reduint la sinistralitat respecte a altres anys. És veritat que avui per avui el número d'accidents mortals a Catalunya s'ha reduït molt considerablement respecte a l'any anterior, però sí que és veritat que les motocicletes en aquests moments estem molt per sobre dels accidents mortals de l'any passat i per tant sobre aquesta inèrcia, sobre aquesta campanya volem capitalitzar d'alguna manera la prudència i la precaució. Comentava la Verònica al començar l'explicació que aquesta campanya d'aquest any és una continuïtat de la de l'any passat. I en el fons us voldria dir que és molt més, aspirem a molt més que vam fer l'any passat. L'any passat la campanya radicava principalment en l'experiència de persones que van tenir un accident de trànsit, de motocicleta, d'atropellament o d'automòbil i van patir lesions medul·lars o altre tipus de lesions que d'alguna manera els ha afectat a la seva vida d'una manera important, amb una dependència i amb unes condicions molt diferents de la vida que feien molt abans de l'accident. La campanya d'aquest any s'amplia i per tant s'amplia des de la perspectiva de que les persones afectades per l'accident de trànsit no només és la persona que pateix l'accident sinó el seu entorn familiar. I en aquesta perspectiva tindrem una visió àmplia de personatges que ens expliquen les conseqüències d'haver tingut dintre del seu ambient familiar o una persona que ha tingut un accident de trànsit o com avui surt a la portada d'algun diari que ha sortit aquest dematí, doncs un pare que ha perdut un fill. I per tant aquesta experiència és una experiència en la qual també volem que sigueu conscients de la gravetat de la situació i per tant de la necessitat que tenim tots plegats de lluitar per aquesta pandèmia que ha sigut els accidents de trànsit, per aquesta situació tan difícil que implica el dia a dia després d'un accident de trànsit que ha tingut seqüeles importants per la teva activitat del dia a dia i sobretot per lo que realment volem que siguin aquests missatges per tenir consciència de que segurament l'activitat més perillosa que fem al dia a dia és conduir o desplaçar-nos o fer moviments dintre de l'àmbit del nostre dia a dia i per tant aquesta activitat que és la més perillosa segurament és la que li donem menys importància i el que volem és que tingui importància. Aquestes explicacions de familiars que han tingut una gravetat dintre del seu entorn i per tant també pateixen les conseqüències d'una manera absolutament directa, que no indirecta sinó directa, que les veurem amb els spots i sobretot en les campanyes, durant tota la campanya veurem avis que s'han quedat sense fills i han de fer cura del net, veurem pares que s'han quedat sense fills, veurem en l'entorn una desestructuració absolutament radical des del moment en què ha hagut l'accident i per tant unes conseqüències que realment ningú les voldria per si mateix i el que volem és que això sigui una conscienciació per tots nosaltres i que a partir d'aquí veiem que la millor manera de reduir els accidents és que tots ens convertim en els agents que hem d'evitar aquests accidents. A partir d'aquí el missatge quin és? Tots som responsables de que no hi hagi accidents. No sé si heu vist aquests dies per les carreteres catalanes uns cartells que posa copilot, no permetis distraccions. Ve a dir això, ve a dir que no només és responsable de l'accident o
només s'ha de preocupar de tenir seguretat i precaució el que porta el vehicle, sinó tot l'entorn de les persones que realitzen aquesta mobilitat i, per tant, tots són responsables i ambaixadors de la seguretat. Si aconseguim donar un pas més aquest any, no només ja en l'atenció directa a la persona que porta el vehicle, sinó amb el seu entorn familiar, i que tots nosaltres siguem ambaixadors de seguretat i de prudència, haurà sigut el nostre èxit, i per tant, si ho fem així, segur que reduirem l'accidentalitat a les carreteres catalanes. Gràcies a tots per haver vingut i espero que siguin tan impactants com van ser per mi, no només les imatges, sinó els testimonis de les persones que avui us explicaran la seva situació. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, director. De fet, sí, ara. Deia la Veron, ja ens ha explicat una mica el perquè d'aquesta trobada. De fet, som aquí per una feliç idea del Josep Roca, que en una conversa de fa escassament una setmana ens va dir, home, si anem a fer això, aquestes xerrades arreu del país, gairebé totes les comarques, dic gairebé perquè ens en queda una per arribar, i ho fem a les escoles, per què no ho podem fer doncs, amb la gent, per entendre'ns, de la casa, per què no ho podem fer? I ens vam quedar així com una mica sorpresos. La veritat és que no ens havia passat pel cap, honestament. No. Havíem pensat que era molt important fer aquest esforç d'arribar al màxim nombre de persones i, curiosament, a vegades és allò que el sabater és el que va més mal calçat, doncs amb els de casa no hi havíem pensat, i per tant li ho hem d'agrair al Josep i a la Mireia i també al Xavier, que avui doncs, participarà d'aquesta xerrada. No? Jo sé molt bé que vostès no m'han vingut escoltant a mi, sinó que jo i vostès, o vostès i jo, millor dit, doncs els hem vingut a escoltar amb ells, per tant seré molt breu amb el que els volia dir, i el que els volia dir és agrair molt, sincerament, doncs, com a responsable del departament i responsable, per tant, també, en definitiva, del Servei Català de Trànsit, de l'aportació que fan doncs, totes les persones que han pres part en aquesta campanya, que ja coneixen vostès, que va tenir doncs, incidència positiva l'any passat, i que a partir d'avui mateix o d'aquests dies ja comencem altra vegada a fer-la amb spots alguns reiterant, amb d'altres de diferents. Agrair-los perquè puc imaginar-me que no és fàcil prendre una decisió d'aquest estil, de ser proactiu i d'explicar una experiència pròpia, una experiència traumàtica, una experiència que et canvia la vida, però una experiència que al capdavall diu, escolteu, aquí ja la vida és de sentit únic, com deia l'Agatha Christie, jo no coneixia la frase i és magnífica, no? I per tant el que pertoca és mirar endavant. Agrair-los en primer lloc aquesta actitud vital, que em sembla un exemple de primer ordre, i sobretot no només una actitud vital portes endins, sinó que a més la posin al servei a disposició d'una causa que tots plegats compartim, que és la de la reducció de la sinistralitat a les carreteres, la reducció de la mortalitat, la reducció dels accidents greus. No? I per tant, agrair-los no només aquesta participació en aquesta sèrie d'espots, que aquests dies tornarem a veure a través dels mitjans de comunicació i que donen fruits i que donen resultats perquè ajuden a sensibilitzar, que al capdavall és el que perseguim, sinó també el seu compromís amb molts de vostès, si no tots, amb aquests programes, amb Game Over, amb la gent de la Goodman, que d'una manera sistemàtica, continuada, anem arribant a totes les escoles del país, molt fonamentalment orientades al món adolescent, per tot el risc que representa moltes vegades, i que és una campanya que el dia que vàrem poder estar a la Goodman vàrem posar sobre la taula algunes dades que són rellevants, que són importants, que dèiem que els adolescents o preadolescents que han assistit a algun tipus d'aquestes xerrades les recorden. No els passa com una xerrada més de les moltes que segurament es fan de prevenció, d'educació viària. Aquestes xerrades els impacten en positiu i les recorden 1, 2, 3, 4 mesos després i les recorden 1, 2 anys després, perquè són experiències vitals que ajuden a reflexionar sobre la responsabilitat, sobre els riscos que té en aquest cas la conducció, la carretera, el món de la motocicleta, que com bé saben ens preocupa per la sinistralitat que hi ha, i en aquest sentit hem fet un grup de treball. No? I això és fonamentalment el que jo pretenia dir-los aquest dematí, fer-ho públicament aquí amb la família, si em permeten l'expressió del propi departament, agrair el coratge d'aquestes persones que s'han implicat en aquesta campanya, agrair l'esforç continuat, perquè això no comença ni acaba només amb un espot televisiu que ja seria una gran aportació, sinó que a més té continuïtat amb aquest programa,
i demanar-los que continuïn i agrair també la feliç idea que no se'ns havia acudit a nosaltres, sí, en el Josep, de dir, escolta, ho hem explicat a tot arreu menys a casa nostra, no? Doncs, per tant, jo crec que avui el que pertoca, i els agraeixo molt sincerament doncs, la seva assistència aquí, el que pertoca no és escoltar el director del servei ni el conseller, sinó el Josep, la Mireia i el Xavier, els que els demanem doncs, que ara es puguin atensar i puguin fer. Em sembla que per aquest ordre que els he citat, a més, el Josep, la Mireia i el Xavier, doncs aquest testimoni vital per tal doncs, que anem també nosaltres, que a vegades doncs, podem entendre una campanya com una eina de comunicació, doncs, ens sentim avui també allò que som, destinataris d'aquesta campanya, amb independència que treballem del servei del Català de Trànsit, del Departament d'Interior, també som com a persones, com a famílies destinataris d'una campanya que jo puc dir amb aquesta claretat perquè no hi tinc absolutament res a veure, d'una excel·lent campanya de comunicació que vaig tenir la sort entre cometes doncs, d'heredar, i per això l'hem continuat impulsant, perquè creiem doncs, que ha donat i que ha de continuar donant bons resultats. Gràcies per la iniciativa, gràcies per ser aquí, gràcies pel que feu i teniu la paraula. Gràcies. Sí, perdoneu, abans de començar, com que avui és el dia que comencem la campanya i tant el conseller com jo tenim un munt d'activitats en els quals ens han demanat que hi anem per fer explicacions com aquestes, però sobretot a mitjans de comunicació, dir-vos que desgraciadament no podrem estar tota l'estona que es faci les explicacions, i que sortirem una mica abans per poder atendre altres qüestions. Perdoneu si marxem, però és que no hi ha altra qüestió. Gràcies. Bueno, doncs... Puc començar o no? Bueno, espera que tot... No, que tenia que anar per feina. Sí, bueno, a veure... No, bueno, el Josep Roca és un dels testimonis de la campanya, l'any passat ja va participar i enguany doncs, també el tornem a posar a part d'aquesta campanya. El Josep fa moltíssimes xerrades, participa doncs, amb Stop Accidents, fa xerrades al RAC en els cursos de recuperació per punts i recuperació del permís de conduir, i bueno, té una activitat frenètica, i jo crec que setmanalment dec rebre 15 emails seus dient-me coses que podem fer tot sempre doncs, a favor de la seguretat viària, i sobretot per reduir els accidents, i perquè no hi hagi persones doncs, que li passi el que a ell li va passar, no? Que jo l'únic que puc dir és que el Josep abans de l'accident tenia una vida plena d'activitats i feia moltíssimes coses per el que ell m'ha explicat i pel que jo he pogut veure en fotos que m'ha ensenyat, en vídeos que feia, però he de dir que després de l'accident crec que encara en fa moltíssimes més, i a més ara amb un objectiu encara molt més lloable. Doncs endavant, Josep, tens mitja hora, te cortaré el cable, Com que no soc funcional, m'entens? Vull dir, per això no ho puc fer, Bueno, aviam, en principi, com ha dit la Vero, jo ara tinc 58 anys, porto 20 anys amb cadira de rodes degut a un accident d'una mala acció que vaig cometre en un moment determinat, perquè tenia mals hàbits que qualsevol de vosaltres podeu tenir. Què passa aquí? Esteu treballant aquí dins del servei, entre vosaltres sou molt respectuosos, està clar, i teniu una sèrie d'informació que són les dades que teniu, estadístiques de números. Però esclar, aquests números potser us sensibilitzen una mica, però què pot passar amb això? De que us falta, el que vaig comentar amb el conseller, us falta una mica potser el testimoni directe, que és el nostre,
que independentment que ens heu vist aquí alguna vegada pol·lulant perquè hem vingut a algun event, el que sigui, doncs clar, vull dir, profunditzar en el tema d'una persona amb cadira de rodes degut a un accident, potser us falta aquest coneixement, no? Què passa? Que amb un accident, què pot passar? O no et passa res, o deixes la teva vida a la carretera, això és així de clar, no? I d'aquí a aquí hi ha tot un bànol de coses que et poden succeir, vull dir, des de trencar-te un braç, deixar la vida a la carretera, tenir una lesió medular, i les lesions medulars tenen diferents discapacitats que intentaré explicar una mica així per sobre, no? Aleshores, també s'ha de tenir en compte una cosa, de que independentment de que cadascun de nosaltres sempre trobarem una justificació a qualsevol imprudència que hem comès, vull dir, doncs per què? Perquè el despertador ens ha tocat, l'hem parat, ens hi hem girat de cul 5 minuts i bueno, sortim una mica més tard i no hem tingut en compte aquell recorregut que fem en aquell moment, vull dir, en aquell itinerari que normalment fem, vull dir, pot haver-hi un accident, pot haver-hi una obra i tal, i ens fot arribar tard i ja comencem a fer a cometre infraccions, no? Perquè ja s'ha emprenyat amb el cap del departament, perquè amb la dona o amb el marit, vull dir, us heu emprenyat, perquè els nens aquell dia no sé quantos i tal, per qualsevol cosa, sempre hi ha una justificació, però la conseqüència de l'accident mai es té en compte, no? Bé, el desenvolupament del meu accident, vull dir, senzillament vaig amb una carretera, amb una recta de Rosa de Figueres, hi havia 3 cotxes davant meu, em poso a adelantar, quan anava a meitat de l'adelantament em surt un camió d'una curva, foto cop de volant, me'n vaig al mig de la del camp, amb tanta mala sort que, perdó, bona sort perquè no em passa res, però no podia treure la furgoneta del puesto, em patinava les rodes, me'n vaig a buscar una grua, mentre estava esperant la grua en l'Arcén, un altre senyor que cada dia feia el mateix itinerari, es menja una mica l'Arcén en aquella curva, vull dir, per no frenar o reduir una mica, jo estava allà esperant la grua, em fot l'hòstia, i a partir d'aquí, doncs què passa? 18 mesos d'hospital i surts amb una tetraplègia, val? Una tetraplègia i tot allò que eres fins a aquell moment dels 38 anys se te'n va a la merda, així és de clar, companys, a la merda. El que he comentat una mica a la Vero, jo us explico una mica la meva vida, era policia local de Mollet, era karateca, era submarinista, m'agradaven els viatges d'aventura, l'últim que vaig fer al Pol Nord amb una furgoneta, un matalàs i tal, i màquina total, tirant amunt, no? Bé, tot això i tots els projectes que jo tenia de futur s'han acabat. Bé, per aquella mala acció, aquell segon. Bé, aleshores, a partir d'aquí surts amb una tetraplègia, jo us explico la part lletja, no del tot, però lletja dins d'aquest bànol de coses. Després entrarà la cara maca, que serà la Mireia, evidentment, i el Xavier. Ho dic a nivell de lesió, val? Perquè, esclar, o sigui, tots penseu, quan veieu una persona en cadira de rodes, què penseu? Quina putada no poder caminar, comprens? Però hi ha molt més en dintre de tot això, la profunditat, que és la que desconeixeu. Per això, a partir d'aquí, vosaltres us podeu considerar privilegiats per sortir d'aquí amb la informació que tindreu, perquè potser, degut a aquesta informació, us farà menguar una mica, a vegades pensar una mica en el moment de cometre alguna imprudència, alguna infracció, que independentment de que el guàrdia sempre és un cabron quan et denuncia, cert? Sempre ho és. Qui digui que no és mentida, no m'ho crec. Perquè quan es toca la butxaca, hòstia, quina putada, no? Però potser teniu que pensar que potser aquell guàrdia, quan us està denunciant, aquell no deixar-vos de seguir la carrera, potser us està evitant un accident, que no ho sabrem mai. Bé, aleshores, a partir d'aquí, què passa? Surts amb una tetraplègia i tot allò que podies fer ja no pots fer mai més. Per exemple, senyor conseller, vostè té un bolígrafo? Jo tinc un. No, el senyor conseller, m'agrada el seu. Deixa'm-el, sisplau. Vale, moltes gràcies. Me'l puc quedar després? Vale. No, és que, per record, Vale. Bé, i ara pregunto, el senyor conseller què ha fet en aquest moment? Podeu xerrar, hòstia, podeu xerrar, Vale? S'ha aixecat, m'ha donat el bolígraf, s'ha tornat a sentar, cert? Bé, aleshores, he pensat per un moment de que
degut a una imprudència que podeu cometre, que segur que les feu, a mi no m'enganyeu, perquè conductor perfecte no n'hi ha, això està clar, val? Això que ha fet el senyor conseller d'aixecar-se, venir caminant, donar-me el bolígraf i tornar-se a sentar, us heu imaginat alguna vegada que, degut a aquella imprudència, d'aquell mal segon que hem pensat, hòstia, que no passa res, perquè ho hem fet tantes vegades perquè aquell mal hàbit sempre el tenim de sempre, val? I el fem ja com una conducció normal, doncs aquesta acció que ha fet el senyor conseller, degut a això, no ho poguéssiu fer mai més a la vida, company, mai més a la vida. Jo fa 20 anys que això que ha fet el senyor conseller, jo ja no ho puc fer. A mi ara m'agradaria fer la mateixa acció que ell ha fet, agafar el bolígraf, aixecar-me, portar-li i tornar-me a sentar. Però, companys, jo no puc aixecar-me d'aquí. Fot 20 anys, companys, fot 20 anys. Val? Un segon. Va tenir la culpa de tot això. Bé? I ara també pregunto, ojalà només fos això, ojalà només fos això. Ara també pregunto, qualsevol de vosaltres, olé, tu aquest dematí per venir aquí què has fet? Val? I vostè, senyor Ger? Perfecte. Collonut? Olmos, què has fet? Ja vas perfilar una mica més. Preparar-me el desajuni i anar a buscar. Màquina. Molt bé, sí senyor. Olmos ha perfilat una mica més. Veu que ets gall vell, Vale? Bé, perfecte. Bueno, doncs jo ara explicaré el que he fet per venir aquí, perquè tots, gairebé tots, obviaríeu una mica el que és tan senzill de fer cada dematí. Què és aixecar-se del llit, company, o no? Si no ens aixequem del llit, collons, no podem ni venir en moto, ni venir caminant, ni en moto, sí o no? Sí? Bé, doncs jo per aixecar-me, per venir aquí aquest dematí, primer, i me quejo, perquè la meva senyora m'ha dit, collons, una altra vegada fotem-lo per la tarda, no? Bé, perquè... Sí. Per què? Perquè per venir aquí jo no puc fer com qualsevol de vosaltres que es lleva per si mateix i tal, no? A mi m'han tingut que llevar, que és una de les conseqüències de la meva lesió medular, correcte? Val? Perquè de lesions medulars també n'hi ha de molt tipus. M'han tingut que llevar del llit. La meva dona, sí senyor, perquè jo no puc fer-ho per mi mateix degut a les conseqüències de la lesió medular. M'ha tingut que dutxar, m'ha tingut que vestir, m'ha tingut que agafar amb una grua, posar-me a la cadira i m'ha tingut que portar amb la furgoneta perquè degut a la meva lesió tampoc puc conduir ja. Estic explicant la cara lletja, la cara maca després. Vale? Tot això és el que comporta la meva lesió medular. Vale? Sí senyor, sí. Per això et dic que amb un accident ningú pot escollir el mal que es pot fer, que es vol fer, sinó que et fas el que et fas. Bé? Bueno, per això jo quan vaig sortir de l'hospital et dono un informe que et posa, em va posar en el meu cas Josep Roca Santa Fe, 38 anys, víctima d'accident de trànsit, tal, depenent per fer les activitats de la vida diària. I quan jo vaig llegir això dic, Pepet, ja l'has cagat. Sí senyor, tot això que us estic explicant és aquesta dependència que comporta. Bé, després jo ara encara voldria anar una mica més lluny, perquè les persones que tenim una lesió medular hi ha una sèrie de qüestions que no les controlem, que són els esfínters. Els esfínters, què vol dir això? Bueno, doncs que per evacuar, avui seré una mica més fi, quan vaig al RAC, els dic, per cagar, o vosaltres seré més fi, per evacuar. També necessitem prendre una sèrie de fàrmacs, perquè orgànicament continuem funcionant, independentment de que degut a la lesió d'ençà on tens el traumatisme en avall, vull dir, sensibilitat hi ha qui en té i hi ha qui no en té, motricitat hi ha qui en té menys i qui en té menys, la meva lesió és alta, és una tetraplegia, des del pit en avall, ni tinc sensibilitat ni tinc motricitat. El que passa que interiorment funciona igual. El que passa que necessites una sèrie de fàrmacs, en aquest cas la meva dona cada 2 dies m'ha de posar uns supositoris, perquè ja les meves mans tampoc són funcionals. Per això li he dit a la Vero que em posi l'aigua, el got jo amb una mà no el puc agafar, l'haig d'agafar amb dues, etc. Vull dir que aquí tenia que fotre una classe d'anatomia ara i tal, no? Bé, doncs la meva senyora m'ha de posar uns supositoris cada 2 dies, em posa en una cadira
de bany, que és ni més ni menys que com aquesta, amb un forat al cul, em posen el vàter i en allà, com que no tens motricitat per apretar ni sensibilitat per saber si tens excrements a dintre, doncs en allà m'hi passo una hora. Quan ha passat aquesta hora n'he fet més, menys o res, i a partir d'aquí s'ha de posar uns guants i m'ha de posar els dits al cul, sí senyor, vale? Per treure'm, com ho direm això, Vero, els excrements, els fems, vale? O el material de desecho de la comida, com ho voleu això, vale? Va, o la merda, no? Com ho dic en el RAC. Bé, vale? Ha passat aquesta hora i automàticament, vull dir, m'haig d'esperar una altra hora per veure si encara queda algun resto i m'ha de fer la mateixa operació. Un pic ha fet aquesta operació, he tret més, menys o res, i a partir d'aquí, vull dir, procedeix a dutxar-me, em vesteix, em posa amb la grua a la cadira i ja soc semi independent. A vegades, vull dir, una mica de traqueteo i tal, m'ha quedat algun resto dintre i he embrutat una altra vegada. I després vull dir, ha de tornar a començar l'operació des de bon principi i amb els pantalons bruts. Això en el millor dels casos, per què? Perquè a vegades, què ha passat? Vull dir, com que no tinc sensibilitat, jo no sé si en tinc més, menys, puc tenir una diarrea igual que qualsevol de vosaltres. I què passa en aquest cas? Bueno, en aquest cas el que passa és que potser jo podria estar ara aquí i podria estar embrutant. I jo no me n'enteraria, ens enteraríem perquè la meva defecació fot podrir igual que la de tothom. Val? Diríem, Pep, vés-te'n cap a casa que no veus la tufa que fas, no? Això m'ha passat alguna vegada, en aquí no, perquè és la primera que vinc. Espero que no em passi. Però aleshores imagineu-vos quin compromís que és que ja pràcticament la teva vida queda reduïda a sempre estar pendent, aviam què passarà. Com per exemple, ara jo he vingut aquí pendent d'això. I ara, a partir d'aquí, deixem-ho això una mica de costat i anem de cara a la micció. Tenim un muscle que es diu esfínter, que és el que regula el tema de quan tens ganes d'orinar o no. Això també, degut a la meva lesió, vull dir, va quedar tancat, me'l van tenir que tallar, i en el cas dels homes ens posen un col·lector que és ni més ni menys que un condó amb un forat a davant, amb un tub i amb una bossa que portes aquí a la cama ja permanentment, de per vida. Què passa en aquesta bossa? En el moment que s'omple, te l'han de buidar en el meu cas, perquè jo no puc fer-ho degut a la meva discapacitat, te l'han de buidar perquè si no te la buiden et salta el col·lector i et pisses a sobre, cosa que m'ha passat alguna vegada, precisament dues en aquí. Te'n recordes, Verònica? Val? Bé, imagineu-vos quin compromís és una persona amb les activitats que jo tinc, moltes, moltíssimes, sempre tens que anar pendent d'això. I el teu temps s'ha limitat a quan se t'omple aquesta bossa, mitja hora, una hora, 2 hores, perquè a partir d'aquí te l'han de buidar i ja necessites d'algú que t'ho faci. Imagineu-vos com es limita el temps per aquell segon, aquella mala acció que vam prendre. D'acord? Bé, en el cas de les dones és una mica més complicat, per què? Perquè se us ha de posar una sonda, evidentment, el tenir un cos estrany dintre vostre, vull dir, sou més proclius a tenir infeccions i a més continueu tenint la menstruació. No totes les discapacitats són iguals, estic parlant de la meva, també n'hi ha de pitjors, tinc 2 amics meus que amb 18 anys van tenir un accident i un només va llogar al cap. Tot això és el que comporta. Bé, ara quan arriben aquí sempre m'agrada tocar el tema estrella. Bé, quan arriba el tema estrella i sempre pregunto per vosaltres quin seria el tema estrella? Podeu parlar, Entra, tu sí que sabes, vale. Veieu? I també sempre pregunto quants de vosaltres, m'agradaria que participéssiu, quants de vosaltres penseu que la gent que anem en cadira de rodes tenim sexe, que sí en tenim, aviam, no diguis res, Isern. Sí? Molt pocs, Bueno, ja us ho aclaro. Aviam, sí que tenim sexe, companys. El que passa que teniu en compte que la neurona del sexe no sé, té una sobreprotecció especial i això no fot mai malbé, Vale? Bé, aleshores sí que tenim sexe. El que passa, vull dir que no, en el cas nostre meu, no tothom és igual, sempre estic parlant del meu cas, vull dir, necessita en aquest cas de l'ajut del Viagra i tal. Que passa que, cuideu, recordeu que he dit que no teniu sensibilitat. No tothom és igual, sé que hi ha gent que té sensibilitat, gent amb cadira de rodes, perquè depèn
de la lesió, vull dir, queden unes coses més funcionals que unes altres, depèn del traumatisme, si és completa, incompleta, etc. Estic parlant sempre del meu cas. Val? No tens sensibilitat, aleshores, que per tu el sexe a nivell físic, el plaer físic, no el tens. Tot és d'aquí. I ara jo també pregunto, vosaltres teniu sexe ple, val? I jo, vull dir, ara només el 50%. Amb quin sexe creieu que jo em quedaria si em donguessin a escollir? Amb el vostre, no? Tu sí que saps també, Vale? Molt bé, bueno, arribat fins aquí, bueno, mireu, també hi ha una altra qüestió que s'ha de tenir en compte, de que la meva capacitat mental continua sent la mateixa que qualsevol de la vostra. Jo sóc capaç de fer qualsevol cosa que vosaltres feu mentalment. En el moment que tingui que intervenir el meu físic, ja l'hem cagat, company. Ja no puc fer-ho. És així de clar. Mireu, ahir precisament se'm va ocórrer alguna cosa per dir-vos a vosaltres, és que una de les coses que m'agradava molt de fer a mi també era fer footing. Quan jo treballava de policia, aquí tinc un company, el Salvador, val? Que ell sap, quan jo estava de policia, que jo visc a Parets del Vallès, treballava de policia local a Mollet, jo anava fent footing, quan treballava al dematí, a les 4 del dematí em llevava per anar a fer footing, anava a fer footing fins a Mollet, i aleshores, ara, per allà quan jo anava a fer footing, ahir vaig veure un company meu de que anava fent footing. Vaig pensar, hòstia puta, quin contrast, Tu ara en cadira, aquí al Pino, anava fotent footing. Els meus ulls s'anaven a darrere de les seves cames. Hòstia puta, que maco, Els meus ulls s'anaven a darrere. Però, company, les meves cames no es belluguen de puesto. Sí, senyor, fot 20 anys. Bé, també s'ha de tenir molt en compte, i em sembla que aquí, no sé si ho ha dit el director o el conseller, que s'ha de tenir en compte que darrere d'un accident hi ha tot un drama personal i familiar. T'emportes tot el teu entorn a darrere. Jo en aquest cas, que he tingut la gran sort de conèixer l'Encarna, fa 17 anys que estem junts, és la meva dona actualment, i aquesta dona ha consagrat tota la seva vida per mi, perquè les meves limitacions són les seves limitacions. Sí senyor. Ara ens plantegem d'anar a la platja. Sí, collons, anem a la platja. I què? I a mi qui em fot a l'aigua? Jo, que era submarinista, que havia baixat fins a 62 metres, havia fotut immersions de nit, sol. Tot això ara què? Ja és que ni vaig a la platja, perquè tot això és un esforç per ella. Sí senyor, com em foten a la platja? Per què? Perquè és anar-hi. Temps enrere, l'any passat, em van deixar un apartament i ens en vam anar a l'apartament. I sabeu com em vaig tenir que dutxar? Perquè no entrava, jo no entrava amb la cadira de rodes a la dutxa. Doncs en aquelles dutxes que hi ha al mig de la platja, entre el meu cunyat i la meva dona, em van treure d'aquesta cadira, me'n vaig emportar a la dutxa de bany, em van fotre l'altra cadira i em van dutxant allà. Imagineu-vos. Quina pel·lícula, quin contrast, company? Tot això ho portes aquí. Sí senyor, aquell segon. D'acord? Bé, qui té una moneda, sisplau? Olmos, tu fots cara de calent, no? Vale? Vale? Sí, torna-li el vol el conseller, sí. Si és de 500 euros, no. No. Tira-la amunt i fes cara o creu, sisplau. Veus com m'envia la moneda? Company, aviam. Això que és veure que jo no hi entenc de monedes, cara o creu? Això, que raro, no? Una cara. Vale. Cara, dóna-li perquè per 10 cèntims no m'hi foto jo, tio. Vale. Bé, ha sortit cara, no, Vero? Bueno, imagineu-vos, aviam, ara direu, aquest el Josep està una mica sombat. Sí, una mica sí que ho estic, L'accident m'ha deixat una mica tocat. Bé, aviam, i ara pregunto, quant temps ha estat la moneda a l'aire? Aproximadament.
Un segon, ho deixàvem un segon? Ara ens barallem per mil·lèsimes, hòstia. Vale. Bueno, un segon. Doncs mireu, aquest segon que està a la moneda de l'aire és el temps que separa. En el moment de que un fot qualsevol imprudència, qualsevol tonteria, és el temps que separa d'estar com vosaltres, estar com jo. Aquell segon, aquell maleït segon, que jo vaig prendre la determinació d'adelantar, jo no estaria aquí. Ha sortit cara. Normalment gairebé sempre surt cara. Gairebé sempre surt cara. Però hi ha un dia que surt creu, company. El dia que et surt creu, fotó de l'emos. Per què? Perquè si dins d'aquest vano de coses et passa el que m'ha passat a mi, això de la cadira no és un encostipat, que et fots una setmana d'antibiòtic i ja corre una altra vegada. No, company, 20 anys, i els que em queden. Sí, senyor. El dia que surti creu, no hi ha marxa enrere. Però bueno, ens la juguem, cadascú sabrà el risc que vulgui córrer. Ara vosaltres d'aquí sortireu amb una informació molt valuosa per vosaltres. Depèn de vosaltres de que la feu servir o no i extremeu el risc en més o menys quantitat. Vale? Bé, per això us he dit abans de que teniu el privilegi de sortir aquí amb una informació, que és el que els hi vaig comentar, de que collons aquí a la casa, si us bellugueu amb estadístiques, coneixeu la profunditat del tema? No. Ara sí que ho sabeu. Bé, potser jo, si en el seu moment em haguessin explicat el que jo us estic explicant o el que us explicaran els meus companys, si ens ho haguessin explicat, m'ho haguessin explicat, jo potser hagués fotut cas, hagués reaccionat en aquell moment, no hagués adelantat, jo no estaria aquí a explicar-vos, estaria una altra cosa aquí, ho sento per ell, no? Però ara m'ha tocat a mi. Val? Després, hi ha una altra qüestió que teniu que tenir molt en compte, perquè si vosaltres ja sou gent gran, normalment, i segurament teniu fills. Si quan vosaltres porteu els fills en el cotxe amb vosaltres, teniu les mateixes conductes al volant, perquè si algú de vosaltres condueix malament portant els fills, penseu que el dia de demà els vostres fills conduiran. Si han agafat la calca del que vosaltres feu malament, ells continuaran fent-ho segur. D'acord? I així com a vosaltres us està sortint cara, a lo millor en els vostres fills els hi pot sortir creu. Si t'hi surt creu i ja no dic que deixin la vida a la carretera, sinó que queden com nosaltres, no tindreu part de responsabilitat vosaltres perquè els heu educat malament. Ja ho recapacitem. Bé, també teniu que pensar que a part de que us podeu fer mal, podeu educar malament, també podeu fer mal a altra gent, com em van fer a mi. Bé, només voldria que féssiu una reflexió. Aquí segurament, el que voldria que penséssiu 3 segons amb aquelles persones que més estimeu de la vostra família, qui sigui, qui vulgueu, hasta el gos, us deixo hasta el gos. Bé, aleshores, ara imagineu-vos que d'aquí X temps esteu a casa vostra i arriba un mosso d'esquadra. Ho dic això també perquè tinc un amic mosso d'esquadra, el Miquel Bor, que ha fet un llibre i ha vingut aquí alguna vegada, i això també explica aquesta història que és real. Val? Us arriba un mosso d'esquadra, us truca a la porta i us diu, pues fulano de tal, sí, pues mira, hi ha hagut un accident producte de qualsevol cosa, d'aquella persona que anava de pressa, s'ha distret pel mòbil, no sé quantos, perquè el que vulgueu, qualsevol de les infraccions que vosaltres segur que feu, segur, i no us l'ha enganxat mai, màquina total, millor per vosaltres, no? Bé, aleshores, vull dir, doncs degut a aquest accident hi ha hagut una víctima, i aquesta víctima és aquell familiar que vosaltres heu pensat ara en un moment. I bueno, la vida continua i arriba un moment que tens que anar al juzgat, d'acord? I aquí en el juzgat, què passa? Hi ha 2 figures, la persona, el familiar de la víctima accidentada i la persona que ha provocat l'accident. I jo ara pregunto, quina de les 2 figures voldries estar? Suposo que cap de les 2, no? És normal. Doncs per no tinguer que adoptar cap de les 2 personalitats,
com ho tindríem que fer? S'ha de conduir bé, d'acord? Bé, quant temps em queda, Vero? Hòstia, un minut o dos, collons. Bueno, abreviaré. Mireu, només teniu que fer, quan pugeu al cotxe, només teniu que fer una reflexió. Quan els vostres fills surten de casa, què els hi dieu? Vigila. D'acord? Vigila per què? Perquè, com que t'estimo, tinc ganes que tornis. Bé? Aleshores, només fent aquesta reflexió, jo crec que tindreu suficient coneixement com per dir, agafo el cotxe, me'n vaig de casa, però a casa hi ha gent que m'estima i vull tornar. Enteneu? Només fent aquesta reflexió ja en teniu prou. Bé, m'han acotat molt el temps, jo crec que he parlat bastant d'allò. Mireu, de veritat us dic que em feia una mica de por veure'm amb vosaltres. Sí, us ho dic així de clar. Qui m'hagués dit quan jo estava de policia local, a Mollet, que avui estarien aquí rodejat de tanta sabidoria? Sí, no, és veritat, no? Jo, que per entrar de policia local em vaig tenir que treure el graduat escolar, si no, ni hòsties. Sí, senyor. Però bueno, vaig tenir que anar a l'escola d'adults i tal, no? I avui estic explicant aquí el meu testimoni. Com vaig dir en una ocasió, a mi, de lletres i de números, m'ensenyarà qui vulgui. De moment, en 20 anys d'anar amb cadira de rodes, em sembla que poc se'n pot ensenyar. Bé? I ara aquí us estic donant aquest testimoni. Per què? Perquè vosaltres no tingueu que estar aquí cap vegada. Dies enrere la Mireia li vaig dir que jo quan vaig al RAI m'estic 2 hores i mig, i diu, collons Josep, és que tu duries anar per mestre. Bé, no vulgueu ser mestres d'això, de veritat us ho dic. En fi, si sortiu d'aquí convençuts del meu testimoni i dels meus companys, us felicito, de veritat. Si no, em sembla que l'únic que ens queda és per desitjar-vos sort. Si algú vol més informació i tal, poseu en contacte amb la Verònica, us dono el meu correu electrònic, us puc passar la pel·lícula que no he pogut passar aquí de la meva vida d'abans, etc. El que vulgueu, el que faci falta, i quan vulgueu li fotem gasto una altra vegada per anar fent un recordatori, que això sempre és molt important, anar-ho recordant. Sempre jo, al final de tot, un minut, al final de tot, sempre, per exemple, jo faig una carta als Reis, cada any faig una carta als Reis. Jo els hi poso, estimats Reis Màgics, sisplau, et demano que cuidis de la meva família, tal. Per què? Perquè és el que més estimo en aquesta vida. I després dic, i m'agradaria que fessis realitat els projectes que jo tinc, vull dir, anar al Camp Nord una altra vegada amb una autocaravana, baixar 100 metres sota l'aigua, no sé quantos, tal, un munt de projectes que tots vosaltres també teniu. I aquesta carta, jo cada any vaig i la tiro a la bústia, i quan arribo a la bústia, collons, que com que no la puc agafar, l'haig d'agafar d'aquesta manera, i quan arribo a la bústia sempre hi ha un corrent d'aire, pum, me la fot a terra. Diu que una altra vegada aquest any, i d'ultratumba, em surt una veu i em diu, que deu ser el rei negre, segurament, em diu, Josep, aviam, centra't una mica, fot 20 anys que m'estàs demanant el mateix, però, aviam, això que demanes per la teva família, que els protegeixi i tal igual, això et correspon fer-ho a tu. I tots aquests projectes que tu m'estàs demanant que te'ls faci realitat, com que m'ho fot a terra i jo ja no ho puc agafar, diu, tu no te'n recordes que això ho vas deixant a l'asfalt el dia 18 de gener del 93, al quilòmetre 15 de la carretera de Rodes a Figueres, company? Què m'estàs demanant a mi? Doncs això cada any em passa el mateix. A partir d'aquí, companys, deixo pas a la part maca, perquè tot i estan fotuts, ojalà jo estigués com ells, i ells pensaran, ojalà estigués com vosaltres, sí o no? A lo millor els hi he trepitjat una mica el seu discurs, però bueno, vinga, moltes gràcies per escoltar-me i ens veiem.